Té sentit que hem començat a gravar, la sessió la gravarem i la publicarem en la nostra pàgina web i en la plataforma virtual. Primer de tot, us vull donar la benvinguda a la quarta sessió del cicle Mirada Transformadores, un espai de generació de reflexió i debat impulsat per l'Observatori per a la Transformació Social, l'OTS, que coneixem tots. Avui al Mirades el dedicarem a reflexionar entorn de les 4 lleis de les oportunitats, oferint un marc pràctic i efectiu per a fomentar la transformació social. I per ajudar-nos a fer aquesta reflexió hem convidat el Sergi Valentí, director de Training i responsable de sostenibilitat en MRC Training. Crec que ho dic bé? Molt bé. En Sergi és diplomat en ciències empresarials i s'ha format en els àmbits de direcció, lideratge i planificació estratègica. La seva experiència professional ha estat en la direcció i la gestió de projectes socials, amb gent gran i amb joves en organitzacions del tercer sector. També en empreses de sectors diversos dirigint, gestionant i com a consultor extern en departaments comercials, de gestió de persones i de finances. Recollint les seves paraules, l'apassiona treballar perquè les coses complicades es tornin més senzilles. Fent les coses més senzilles, creixes enormement en felicitat. Però abans de donar-li pas, 2 notes a nivell organitzatiu. Al final de la intervenció del Sergi, obrirem un espai de debat en el qual podreu compartir els vostres dubtes, comentaris i reflexions. Ho podreu fer a través del xat o bé aixecant la mà i us donaré en pas. I després també us enviarem entre aquesta tarda i demà un correu amb l'enllaç a la gravació de la sessió d'avui i la presentació que farà servir el Sergi. En tot cas, i ara ja sí, moltes gràcies i Sergi, quan vulguis pots començar. Endavant. Moltes gràcies, Gemma. Gràcies, Gemma, a tu i a tot l'equip de l'OTS per convidar-me. Em fa especial il·lusió perquè al final, ara ho dèiem amb el Domènec, és retrobar gent i retrobar projectes que en el seu dia vam poder tenir l'ocasió de conèixer-nos i de compartir. I per mi avui no és un mes, és un dia especial el poder estar compartint amb vosaltres aquesta estona. O sigui que gràcies i moltes gràcies. Doncs va, som-hi. Comparteixo la presentació. Vinc aquí i si ho faig bé, estarem aquí. Sí? Esteu ja veient la portada, correcte? Molt bé. Em va bé tenir unes quantes cares activades. Els que vulgueu, si algú l'ha de desactivar no passa res, però veure persones amb les que parles facilita la comunicació, sí? Esteu d'acord? Mentre que el sistema no peti, si aquí fossin 200 o 300 segurament necessitaríem demanar que algú apagués, no? Però si ens mantenim en aquest número, no, Gemma? Podem anar fent, sí? Genial, molt bé, moltes gràcies. Doncs mireu, com introduïa la Gemma, us vull explicar un concepte derivat del Manel Reyes, que és un company d'MRC, soci d'MRC i director de Training, que està basat en el seu llibre, que ara us presentaré. I on ell defineix o va explicar d'una forma novel·lada, perquè al final és una història entre 2 personatges que van explicant-se, i com d'aquí se'n deriven aquestes 4 lleis de les oportunitats. Quan vam seure'ns per parlar-ne de com podíem fer aquest webinar, dèiem, bueno, al final la transformació social té molt a veure en saber identificar les oportunitats, i estar preparats per identificar oportunitats i saber-les gestionar, pensem, després ho podem debatre en la part del diàleg, que és clau per aconseguir transformació social des de qualsevol tipus d'organització. D'aquí que vam veure que aquest maig podia ser interessant poder-lo compartir i poder-lo debatre. Per tant, començo, arrenco i després ja tindrem ocasió a la part del diàleg de compartir reflexions i punts de vista. Llavors, què és el primer que us vull presentar abans d'entrar a les 4 lleis? A MRC, l'organització amb la que col·laboro, ens vam inventar una fórmula que ja té 38 anys d'història i que parlem o ens referim amb ella com la fórmula de l'èxit.
La fórmula d'èxit a qualsevol organització. I li diem la fórmula de les R's. I ara entendreu per què en parlem de la fórmula de les R's, perquè la fórmula de les R's el que ens diu és que R1 per R2 és igual a R3. Val? Clar, és veritat que quan he dit la fórmula de l'èxit he pujat l'expectativa i pot ser que algú estigués esperant el logaritmo neperiano de X elevado a algo, no? I ara les vostres expectatives diuen, bueno, perdona, aquesta és la fórmula de l'èxit, no? Aquesta fórmula tan senzilla. Doncs sí, val? Aquí sí que m'agradarà també que algú, sigui una mica atrevit o no, una mica més llançat, fins i tot pugui desactivar el seu micròfon perquè us penso fer alguna pregunta. És la fórmula de les R's perquè darrere de cada R hi ha una paraula que comença per R. D'acord? Llavors, ara vull que ens centrem a la dreta del tot amb aquesta R3 que tenim aquí. Qualsevol organització, sigui del tipus que sigui del sector que sigui, a final d'any espera aconseguir... Qui s'anima a dir-me? Que comenci per R. O ho podeu dir, que ja soc expert en llegir llavis, a través dels resultats. Val, molt bé, genial, algú s'ha animat. Fantàstic, val. Resultats, estem d'acord, sí? Qualsevol organització es planteja uns objectius i avaluar els resultats. I els resultats poden ser de qualsevol tipus. Val, perfecte. Aquests resultats són conseqüència de dues R's que s'estan multiplicant. Anem a la primera de les R's, de l'esquerra del tot. Anem a la R1. Les organitzacions, siguin del tipus que siguin, necessiten d'aquesta R per poder fer la seva feina. Si no tens aquesta R, no pots fer cap tipus de feina. Què necessiten les organitzacions per fer la seva feina? Que comenci per R. Recursos. Molt bé. Domènec, genial. Recursos, sí? Exemples de recursos. Quin és el primer recurs que us ve al cap? Les persones, sí? Persones. Les persones, no? Els recursos humans, val? Però n'hi ha de molts tipus. El mobiliari, el tecnològic, els vehicles, la maquinària, la pasta, els diners és un recurs, no? Per poder cobrir les inversions, els fons de maniobra, etc. No? És obvi, en aquesta fórmula en què la R1 està multiplicada per una R2, que a major quantitat de recursos o a major qualitat de recursos, més fàcil s'hi arriba a resultats, no? De fet, si jo ara al Domènec li dic escolta, Domènec, aquest any hem de multiplicar per 2 els resultats, doncs el Domènec què em demanarà? Home, els 2 donen més recursos, no? Estem d'acord? Fins aquí anem bé? Val, perfecte. Ara bé, si les organitzacions només necessitessin els recursos per garantir els resultats, doncs seria molt fàcil, no? Perquè poses els recursos que necessites, de la qualitat que els necessites, i ja està. T'esperes a la reunió de final d'any, no?, de la Junta del Patronat i vinga, a recollir resultats, no? Bé, no és així. Hi ha un altre factor que, a més, és multiplicatiu. Aquesta R2 que estem veient aquí multiplica la R1. Per tant, si aquesta R2 és un 0 i li posem un valor a la R1, no sé, el que vulgueu, 1.000, 1 milió, 100.000 milions, m'és igual. Com la R2 sigui un 0, resultats 0. Sí? Pot ser fins i tot negativa, aquesta R2. Imagineu què passa amb els resultats, no? Quina paraula que comença per R ens amaga una paraula tan important a les organitzacions que tingui tant impacte en la consecució dels objectius dels resultats que es fixen les organitzacions. Aquí costa més. Aquí, no us sentiu malament, val? Perquè en el 99% de les ocasions no sol sortir, però sí que us animo que algú es llenci una mica a la piscina. Que equivocar-se tampoc no passa res, no? Què pot tenir tant de pes en una organització que comenci per R? De fet, nosaltres ara aquí ho estem fent. Per alguns de vosaltres he reprès una d'aquestes que fa temps que ara fèiem, fins i tot anys, no? Amb el Domènec, per exemple, que no ens vèiem, i amb alguns de vosaltres l'estem començant de nou avui. I aquesta cosa que comença per R pot ser molt xula i molt divertida, o a vegades aquestes R's... Relacions? Molt bé. El Carles ha sigut el que ho ha dit? Sí? Perfecte, molt bé. La R2 són les relacions. Parleu-me de com són les relacions entre les persones en una organització i
podrem preveure d'una forma més certera com acabaran sent els resultats. Per tant, en aquesta fórmula, la R, que nosaltres pensem que és la més important, és aquesta. Perquè d'història, de gestionar recursos, de tècniques i d'eines per gestionar recursos, fa molts anys que estan sobre la taula qualsevol tipus d'organització, no? És igual que siguin entitats no lucratives com empreses, no? El tema és, tan potents siguin les relacions, tant de palanca tindrem en la consecució dels resultats. I l'essència d'això us les puc explicar de forma molt resumida en què les persones, quan ens impliquem en un projecte, quan anem a treballar en un projecte, podem donar 3 coses a l'organització. Que l'organització són la resta de persones. La primera, i m'agrada dir-ho en castellà perquè crec que l'expressió és molt aclaridora, és arrimar el hombro. En català no queda igual, posar l'espatlla, no queda igual. Arrimar el hombro, sí? Arrimar el hombro què és? Fer allò pel que se t'està pagant. Complim l'horari, seguir els procediments, estar d'acord amb la cultura, la forma de fer de l'organització. Si ara a mi l'OTS em convida a contractar-me per venir a treballar amb ells perquè volen fer créixer el tràfic de visitants a la seva pàgina web i els 3 mesos d'estar allà no només creix, sinó que a sobre de creix, home, doncs el Sergi no està fent la feina que toca. Per tant, algú algun dia vindrà, escolta, Sergi, no fas l'horari, no fas la teva feina, doncs acomiadat, no? Si algú no arrima l'hombro, fins i tot podem prescindir d'aquesta persona. Per tant, hem d'arrimar l'hombro. Molt bé. Però el Sergi, qualsevol de vosaltres, quan aneu a treballar, podeu regalar 2 coses més. I dic regalar perquè jo les dono a qui crec que s'ho mereix. I si no les dono, no em feu fora. No em podeu fer fora. I aquestes 2 coses són, la primera és el meu cor. I quan parlem del cor ens referim a la passió, a la implicació, a la motivació, a les ganes. La part de l'actitud, sí? I l'altra cosa que puc regalar és el meu cap. Què és el meu cap? La innovació i la creativitat. Jo aquestes 2 coses, el primer dia que poso un peu a l'OTS, si seguim amb l'exemple que la gent me'n fitxa, no? Com està el primer dia el meu cor i el meu cap? El 100? El 200%? Home, que m'han agafat a mi, no? Haig de demostrar que no s'han equivocat, no? Fins i tot m'heu fitxat per fer créixer el tràfic de la pàgina web. Però jo arribo el primer dia i el primer dia hi ha una fuita d'aigua a les oficines i ve la gent i em diu Sergi, tenim una fuita d'aigua. Jo agafo el motxo i em poso a recollir l'aigua o no? Home, per suposat. Sense cap problema ni sense cap mania. La pregunta és, a l'any, als 6 mesos, alguna vegada em diu, bueno, jo als 3 mesos, no? Jo arribo a l'oficina i torno a veure una fuita d'aigua i la gent... És fàcil que el Sergi digui, bueno, doncs truca a manteniment, no? A mi què m'expliques? Bé. I la velocitat amb la que el meu cor s'encén o s'apaga i en el que el meu cap s'encén o s'apaga dependrà d'aquesta R2. Dependrà de com la Gemma estableix la seva relació amb el Sergi i com el Sergi estableix la seva relació amb la Gemma. Fins aquí esteu d'acord o què? Sí? Bé, avanço. És important, evidentment, tenir bons recursos. Val? Sense R1 no es pot fer una bona feina. Hi ha major quantitat i major qualitat de l'R1, millors resultats, però treballar les relacions, que en definitiva és treballar les emocions de les persones, les meves i les dels altres, és un gran multiplicador per aconseguir els millors resultats possibles. Aquí faig un breu apunt, perquè aquest 3 de la R3, que no només compleix la regla matemàtica, que sabeu que 2 exponencials que es multipliquen es sumen als exponents, sí? 1 més 2 és 3, sinó que aquest 3 d'aquí també ens ha anat molt bé, tot i que quan la vam definir fa 38 anys no hi pensàvem tant en això, encaixa perfectament amb el triple impacte. Les organitzacions, evidentment que han de ser bones gestores dels recursos econòmics i han de pensar en els resultats econòmics, perquè si no garanteixes l'economia de l'organització, apaga i vámonos, no? Però també hem d'incorporar 2 aspectes més, que és la visió ambiental i, evidentment, la social. I aquí ens encaixa perfectament tot el que té a veure
tot el que hi ha darrere dels ODS, de la sostenibilitat i de la responsabilitat social, no? Què fa la meva organització per tornar a la societat el que la societat m'està facilitant, no? Aquesta és la forma resumida que tenim de la fórmula de l'èxit. Donant protagonisme, i veureu que tot el que estarem parlant o el que estaré parlant ara tindrà a veure just amb establir relacions potents per encendre cors i caps. Des de les relacions amb mi mateix, per automotivar-me i encendre el meu cor i el meu cap i no fer que s'apagui, i com genero relacions amb la resta perquè això també sigui potenciador. Abans de res, vull que comencem a fer un test. Necessito que tingueu paper i boli a mà. La tècnica per fer-ho ràpid aquí és que són 5 preguntes les que us faré i senzillament al vostre paper heu d'apuntar pregunta 1 i apunteu com a resposta la lletra que trieu, la A, la B o la C. Ja està. 1, A, B, C. 2, no cal ni que escriviu la pregunta, senzillament que us apunteu. A la pregunta 1 jo he triat la resposta A, B, C. Sí? Tots teniu paper i boli a mà? Vale, genial. Pregunta 1. Als països pobres de tot el món, quantes nenes finalitzen l'educació primària? A, un 20%, B, un 40%, C, un 60%. Doncs escriviu 1 i la A, la B o la C, la que hagueu triat. Sí? Teniu resposta triada? Genial. Avanço. Pregunta 2. On viu la major part de la població mundial? A, països pobres, B, països d'ingressos mitjos, C, països rics. Ho tenim? Molt bé. Pregunta 3. En els darrers 20 anys, la proporció de població mundial que viu en condicions de pobresa extrema, A, quasi s'ha duplicat, B, s'ha mantingut més o menys estable, C, quasi s'ha reduït a la meitat. Avanço a la 4. Molt bé. En els últims 100 anys, el número de morts per conseqüència de desastres naturals, A, s'ha augmentat més del doble, B, s'ha mantingut, C, ha disminuït a menys de la meitat. I avanço a la 5a. En el món, quantes persones tenen accés a l'electricitat? A, un 20%, B, un 50%, C, un 80%. Ho tenim? Genial, perfecte. Molt bé. Ara us tocarà una mica de paciència, perquè no us penso donar les solucions encara, sí? Us les donaré més endavant. Sí? Podeu aguantar o què? Sí. Molt bé. M'agrada veure els somriures. Vinga, entro a les 4 lleis de les oportunitats. Com us deia, les 4 lleis està basada en aquest llibre, Les 4 leyes de las oportunidades. És un llibre molt pensat per equips comercials. Cómo vender con éxito en el trabajo y en la vida. El que passa que al final, crec que estareu d'acord amb mi, que les persones estem venent constantment. Perquè vendre és influir. Estic venent les meves idees, estic venent les meves formes d'entendre un projecte, de com entendre una situació. Els humans estem venent constantment. Per tant, al final, les 4 lleis que el Manel explica en aquest llibre, que jo us dic que és una història novel·lada, i per tant, és un llibre que es pot llegir molt fàcilment, són d'aplicació a qualsevol àmbit. De fet, ell aquí ja diu, en el trabajo y en la vida. Abans d'explicar-vos i presentar-vos les 4 lleis, sí que us faig aquesta pregunta. Què és una oportunitat? Perquè tenim clar què és una oportunitat, però poder a vegades ens pot costar definir-la. A nosaltres ens agrada definir, al Manel li agrada definir una oportunitat, a veure si esteu d'acord, com un estat mental. Perquè una oportunitat, al final, no deixa de ser que davant d'una determinada situació, una persona, a partir dels atributs que li col·loca en aquella situació, acaba veient que aquella situació és una oportunitat. Però poder, no sé, l'Albert, davant d'una situació, està veient una oportunitat, mentre que el Carles, amb la mateixa situació, està veient una amenaça. Pot ser possible això o no? Per tant, l'Albert està en un estat mental diferent a l'estat mental que té el Carles.
Fins i tot llavors aquí comença la racionalitat, no? L'Albert començarà a fer les seves argumentacions per veure si el Carles les entén o les interpreta de la mateixa forma, no? Per tant, l'oportunitat ens agrada definir-la com un estat mental. Si l'oportunitat és un estat mental, en funció del meu estat mental, pot ser que vegi oportunitats o que no les vegi. Fins i tot l'Albert avui està veient una oportunitat amb la situació i potser als 2 dies canvia d'opinió i aquella oportunitat la veu com una amenaça. O el Carles, que l'està vivint com una amenaça, passen 2 dies i als 2 dies està veient l'oportunitat i la situació no ha canviat. Esteu d'acord? Molt bé. Per tant, imaginem-nos, i us poso un exemple, estem en una planta de producció de sabates, no? Anem a fer veure, a Gemma ara ets la directora general d'una productora de sabates, a Elx, no? Elx és com la cuna de la sabata de qualitat, no? Que tenim. Llavors, la Gemma ha decidit que vol expandir el negoci, no? I vol obrir nous mercats. Llavors, agafa els seus 2 millors venedors i els diu, escolteu, ara us enviu a l'Àfrica, no sé, pots inventar-te el lloc que vulguis, Gemma de l'Àfrica, on vols expandir el negoci, d'acord? I els dius, escolta, vull que aneu allà, en aquesta zona, i feu un anàlisi de camp i em digueu si és un bon escenari d'expansió anar cap a aquest mercat, d'acord? Tu ho expliques i aquestes són les 2 cares de sortida que et posen aquests 2 millors venedors, d'acord? Van. O sigui, accedeixen a fer el viatge, agafar un avió i anar fins a aquell altre país i fer l'anàlisi, d'acord? I a partir d'aquí donar-te el feedback. En el moment que arriben i aterren en aquesta nova ciutat a la que els has convidat a anar, descobreixen que allà tota la gent va descalça. Sí? Ningú fa servir sabates, no? El comercial de la dreta, truca immediatament, segurament amb una cara com aquesta, a la Gemma i li diu, escolta, Gemma, aquí estem perdent el temps, contracta'm un avió de tornada ràpid cap a Elx, perquè aquí no vendrem un xurro. Ningú fa servir sabates. I 10 minuts més tard et truca aquesta noia, que segurament seria aquesta, la cara que et posaria per trucar-te, per dir-te, Gemma, comença a buscar una nau de producció aquí, perquè aquí ens forrarem. Ningú porta sabates. Sí? Davant d'un mateix fet, davant d'una mateixa situació, algú està veient una amenaça, no està veient l'oportunitat i un altre està veient l'oportunitat. Sí? És un estat mental. Molt bé. Avanço. Us presento la primera de les lleis de les oportunitats. Les oportunitats sempre hi són. Sempre estan ahí, que diríem en castellà, no? Les oportunitats sempre hi són. Què hem de fer, per tant, davant d'aquesta llei? Home, mentalitat positiva, perquè si estem parlant que l'oportunitat és un estat mental, si ens treballem una determinada actitud positiva, pot ser més fàcil poder veure les oportunitats. I l'actitud proactiva. No puc ser una persona reactiva. Haig d'emprendre accions i haig de ser proactiu. I la proactivitat també és una actitud. Està dins de la R2 que estàvem parlant abans. La psicologia del positivisme o la proactivitat depenen del jo de la persona i són aspectes que es poden entrenar. Tot el que cau dins de la intel·ligència emocional és entrenable. Així com el quocient intel·lectual no el podem fer créixer, el podem aprofitar més o menys, però als 19-20 anys el quocient intel·lectual que tenim per a tota la vida. Mentre que la intel·ligència emocional sí que creix. De fet, l'experiència de vida a tots ens ha fet créixer amb intel·ligència emocional. Segurament tots avui teniu bastant més control de l'impuls, per exemple, que fa 10, 15 o 20 anys enrere. Perquè les experiències de vida us han fet aprendre. Bé, doncs jo puc ser més proactiu i jo puc cultivar la meva mentalitat positiva. Perquè d'aquesta forma tingui el radar més encès per identificar les oportunitats. Perquè les oportunitats hi són. Haig d'entrenar-me a saber-les veure i saber-les identificar. Quina és la segona llei?
Doncs que les oportunitats venen amb data de caducitat. Què vol dir? Que no estaran permanentment esperant-nos a que les veiem. Estan i en un determinat moment deixen d'estar. Per tant, si tenim en compte aquest concepte, aquí apareixen més eines. Hem de ser ràpids. Hem de ser ràpids, perquè si no són ràpids, poder quan l'anem a buscar caduca. I hem de saber prendre les millors decisions possibles. Un exemple de caducitat, no? Pot ser, per exemple, la història que expliquen, no? de Gandhi, no? Que un dia anava corrent amb les seves sandàlies a agafar un tren que se li escapava. I en el moment que posa un dels peus dalt de l'esglaó, del vagó que ja estava en moviment, l'altra sandàlia li cau al terra. Gandhi, quan va acabar de pujar al vagó, va fer una cosa. Algú sap aquesta història? No. Bé, es va girar, va agafar la sandàlia que li quedava en el seu peu i la va llançar al terra el més a prop possible de l'altra sandàlia. Per què penseu que va fer això? Perquè era l'única forma de que algú pogués aprofitar l'altra sandàlia si tenia l'altre parell. Sí? Aquesta és l'oportunitat, però aquesta oportunitat tenia una caducitat, perquè si el tren s'allunyava massa, ja no hagués servit de res llançar l'altra sandàlia. Sí? Va ser molt hàbil. Va veure l'oportunitat de dir, ostres, jo ja no faig res amb una, la llenço perquè com a mínim qui se les trobi les podrà fer servir. Això només ets capaç de fer-ho si estàs en un estat mental adequat, si compleixes la primera llei. Perquè si no, és fàcil que l'emoció que tens és carai, ara a sobre m'he quedat sense sandàlia, no? I en un estat mental de ràbia, d'indignació, d'enfadament, a qui se li acut llançar-la? Segurament a cap dels que estem aquí. Mentre que si jo he cultivat una actitud proactiva o positiva, com dèiem a la primera llei, és fàcil que llavors les oportunitats no se'ns caduquin. Sí? Molt bé, segueixo. Tercera llei. Si no l'aprofites tu, l'aprofita un altre. Com no aprofitis tu una oportunitat, si no caduca, és fàcilment que llavors sigui una altra persona la que l'aprofiti. Això té molt a veure amb la competència, l'oportunitat de ser el primer. Les organitzacions, al final, competim per aconseguir determinades coses. La inacció ens farà poder fer que no aprofiti jo l'oportunitat i sigui una altra. La part contrària de la proactivitat és la inacció. Estic allà donant-li voltes. Poder estic en paràlisi per anàlisi, que això també a vegades ens passa, les organitzacions, de donar-li masses voltes a les coses. I sobretot recau en la responsabilitat individual. Al final les organitzacions són persones. Les organitzacions, de fet, és un paper. O sigui, l'OTS, com a OTS, Gemma, sou un paper. Teniu uns estatuts, esteu escrits i existiu perquè diu un paper que existiu. Però l'OTS sou les persones. Hi ha les organitzacions de qualsevol tipus, jo què sé, la Bayer, o sigui, es pot posar a la Bayer a la presó si fa un medicament que no sé, posaran a la presó alguna persona, Les organitzacions són les persones que estem en aquell moment representant-la, o participant dels seus projectes. Per tant, quan parlem d'aprofitar les oportunitats, qui ha d'aprofitar les oportunitats? L'OTS, la Fundació Mercè Fontanilles, Domènec? No, l'ha d'aprofitar el Domènec. Una responsabilitat individual. És una acció que cadascuna de les persones hem d'assumir. La nostra responsabilitat de saber aprofitar les oportunitats. Perquè si no poder, les aprofitarà un altre. I la darrera, la quarta, a mi és una de les que més m'agrada, és, escolta, davant del dubte, atreveix-te. I per què ens hem d'atrevir davant del dubte? Perquè, mireu, quan nosaltres analitzem humanament des de la nostra raó una situació, si diem que no, és que ho tenim clar que és que no. No, això no ho farem. Per això. No, aquest local no l'agafarem perquè sigui la nostra. No, per què? Per això. I ho tinc clar. No. Això ho sabem fer molt bé els humans. El tema és, quan estem en aquest punt de dir, bueno, estaria bé. Bueno, val. Esteu dubtant? Si esteu dubtant, ja enganxa. Si esteu dubtant, hi ha alguna cosa que us està fent dir que sí. El que passa és que ens fa por.
Per què ens fa por? Home, doncs perquè hi ha incertesa, perquè la incertesa ens posa molt nerviosos als humans. No sé què acabarà passant. I si ens equivoquem, no? Abans amb el Domènec parlàvem del canvi de seu, no? I si quan anem allà, no? Ostres, i si després ens empenedim? Això és el que ens fa por. I aquesta por és la que ens inhibeix. El que ens va explicar el Manel en el llibre és, si hi ha dubte, no t'ho pensis, perquè si hi ha incertesa, és que val la pena. Hi ha alguna cosa que t'està fent dir que sí. El que passa és que estem molt entrenats a dir que no a les coses i trobar arguments pels nos. Perquè llavors és molt fàcil. No, aquest local no. Per què? Perquè no té la mida que necessitem. Perquè la zona no és l'adequada. Perquè... Val? Doncs fora. Dubtes. Tira milles. Atreveix-te. Si hi ha dubte, és que val la pena. Sí? Tenim les 4 lleis. Val? Sempre hi són les oportunitats, venen amb data de caducitat, si no les aprofites tu, les aprofitarà un altre i davant del dubte, tira milles, atreveix-te. Sí? Bé. És un vídeo que fem servir molt als nostres entrenaments quan volem parlar de treball en equip, no? I de la importància que té sentir-nos i entrar dins d'una dinàmica de treball en equip, no? Però també és un vídeo que he trobat que era adequat, perquè al final aquí la Sandra, aquesta regatista, aquesta trainera, estava en un estat mental adequat perquè fins i tot davant d'una circumstància negativa que ha aparegut, que no estava sota el seu control, que era que es trenqués el rem, no? Ha estat capaç de trobar la millor forma possible, malgrat no tenir el rem, de contribuir a l'equip. I ella és capaç d'arribar a això perquè està en un estat mental adequat, perquè ha sabut gestionar molt bé les seves relacions, les seves emocions internes, ha sabut molt bé controlar la ràbia que li pot haver causat, no? O sigui, esteu d'acord que en una situació així el primer instint, la primera emoció és perdó, merda, no? Hòstia, i ara què? No? Ens ho estem jugant i a mi baix em trenca el rem. Em puc instal·lar a la queixa. O em puc instal·lar en centrar-me i en les meves mans què està? Seguir fent l'esforç com si tingués el rem, que hem pogut veure que l'esforç és doble, perquè les abdominals que fa aquí la Sandra són de mèrit, no? Bé, ha estat capaç de veure l'oportunitat. No li ha caducat. Perquè si això ho arriba a pensar 5 minuts més tard, ja hagués estat tard. L'oportunitat hagués caducat. L'ha aprofitat ella. No ha fet falta que ningú li digués res. Sí? I s'ha atrevit. Podia haver sortit bé o podia haver estat manera. S'ha atrevit. Davant del dubte s'ha llançat a la piscina. Sí? Un dels conceptes claus o una eina bàsica de gestió emocional és la resiliència, que jo crec que és un concepte que ja ha estat bastant triat, no? I que crec que tots el deveu conèixer, no? És un concepte traslladat de la física dels materials, no? Una biga de ferro que ens pot semblar com molt rígida, no? És un element absolutament resilient perquè té la capacitat de combar, encara que poder fins i tot a simple vista no la veiem, però si et poses a sota d'un pont gran que estigui en bigues, veureu com les bigues comben, no? Quan passa un tràiler, i després té la capacitat de recuperar, no? La seva posició original. Això ho pot fer una biga d'acer, però no ho pot fer un gerro japonès. No? El gerro japonès aguanta fins on aguanta, però quan posis molt pes, petarà, es trencarà en 1000 trossets i ja perd la seva funcionalitat. No? Aquest concepte que ve de la física, doncs ens l'emportem al món de la psicologia, no? I la resiliència és aquesta capacitat que posseïm els humans, sobretot quan apareix una adversitat. Heu tingut alguna adversitat a les vostres vides o no? Sí, no? Personals i professionals, no? Vale, bien, bravo. Qui no, no? Bé, la vostra capacitat d'això, de mantenir-vos, no? En peus, no? De lluitar, no? De perseverar, de ser tenaços, de tenir una actitud positiva, doncs són les que us fan avançar contra aquesta adversitat, no? Fins i tot tenir aquesta sensació d'estar nedant a compte corrent, no? Per finalment, què? Superar-les, no?
Què és el més important de la resiliència? Que davant aquesta circumstància que has acabat superant, avui tu ets més forta que abans de que passés això, perquè has après i has tret uns coneixements que ja els pots aplicar des del primer moment que torni a passar una cosa semblant, no? Amb aquesta imatge que teniu a l'esquerra, no? Cap mar calmada ha fet expert a un mariner. Sí? Per tant, tornar a estar a l'estat mental, no? Com ens predisposem a partir de la nostra capacitat de resiliència davant dels fets. No sé si coneixeu Antonio Damasio. Algú coneix aquest senyor? Sí, no? Bé, no és psicòleg, no és filòsof, val? És neurocientífic. És un senyor que porta dedicant tota la seva vida a estudiar el funcionament del cervell. Tot i que pot semblar un poeta amb aquesta frase que fa servir, no? Perquè ell diu que no, els humans no som màquines pensants que sentim, sinó que són màquines sentimentals que pensem. Per tant, com a les mates, l'orden de los factores no altera el producte, aquí sí, perquè primer sentim i després pensem. En tant com em sento, està condicionant el meu pensament. És veritat que tenim una capacitat de raó molt i molt gran, però si alguna cosa som els humans, som emoció. I suposo que estareu d'acord que si alguna vegada us ha passat algun fet que emocionalment us ha trasbalsat, segurament en aquell moment no sou l'actiu més important de la vostra organització perquè la vostra capacitat de raonar es veu alterada. Esteu d'acord, no? Quan sou més innovadors, quan sou més creatius, quan el vostre estat emocional és bo. El que està demostrant l'Antonio, ha estat diverses vegades príncep d'Astúries reconegudament, és com la meva forma de sentir condiciona la meva forma de pensar. Per tant, és més important que mai saber gestionar les meves emocions i sobretot també aprendre a gestionar les emocions dels altres. Us vull fer una pregunta. Com hem de tractar a les altres persones? És possible que a algú li vingui al cap la resposta de com m'agradaria que em tractessin a mi? Sí, ¿no? ¿No? ¿Cómo hay que tratar a los demás? Como te gustaría que te trataran a ti, no? A mi aquesta frase em sona de quan era peque, no? Que me la deien, sí o no? Val. Bé, és una frase que té tot el sentit de món si el posem només dins del marc de ser persones educades. Però vull que prenguem consciència que aquesta frase no és certa quan parlem d'establir relacions que encenen cors i caps. Perquè si jo soc com soc, que us puc dir, i els que em coneixeu, no? Pues que tendeixo a ser una persona directa, extrovertida, espontània, que m'agrada estar amb gent, que tendeixo a ser influent amb les meves preses de decisions, que si se m'espatlla la tele, me'n compro una tele aquella mateixa tarda, sí? El Sergi és així, sí? I, en canvi, no sé, la Gemma, per exemple, no? Doncs pot ser una persona més introvertida, pot ser una persona que li agrada més els espais estables i que les coses no canvien tant, pot ser una persona reflexiva i no directa, sí? Pot ser una persona que li agrada treballar amb la gent que ella coneix, és muy amiga de sus amigos, però no tiene 5.000 seguidores, ¿no? En Insta. Si algú diu, hi ha una convenció, la Gemma no aixeca la mà per anar a la convenció. El Sergi sí, diu, ja vaig jo, no? Perquè, no? Li mola, no? I el Sergi se'n va a una convenció i torna amb 100 targetes de visites, no? La Gemma se'n va a una convenció i torna amb una visita, amb una targeta de visita, la que li ha donat al Sergi, no? Sí, fora broma, sí? Bé, si el Sergi és com és, el Sergi ha de tractar la Gemma com li agrada que li tractin al Sergi? No. Perquè com el Sergi vagi a la Gemma dient-li, Gemma, que canviem el programa del nostre CRM perquè ara tinc un programa supernou i demà el canviem. Això és el que voldria, no, el Sergi? Però la Gemma em dirà, perdona, t'has tornat boig, t'has begut l'enteniment, espera, jo vull mirar això, jo vull mirar allò. No, cony, és que és reflexiva. I jo soc directa, sí? L'essència de les relacions és gestionar aquestes emocions que ens diu l'Antonio Damasio. Qui tens sentat davant, coneix-el molt bé i adapta la teva forma a la que millor li fa sentir amb ella, perquè a mi m'interessa el seu cor i el seu cap, perquè jo la vull tenir il·lusionada, motivada, contenta, innovadora i creativa. I si la tracto com m'agrada que em tractin a mi, li estic apagant el seu cor i el seu cap. Sí? Hem de gestionar emocions, no només hem de gestionar raons. Sí?
Bé, mireu, tinc tot això. Us puc parlar de proactivitat, d'empatia, de flexibilitat, d'ego, de control d'impuls, d'autoconsciència emocional, d'assertivitat, de tolerància a l'estrès, de treball d'equip, de discrepàncies, emocions, de visions adequades, d'optimisme i de resoldre problemes. I la gent em va dir, només tens una hora. Dic, doncs haig de triar. Val? I com no sé què triar, bueno, doncs això està a la informàtica, no? Doncs tria tu els 4 temes que vols que parli amb aquesta gent que venen a l'Observatori de Transformació Social. I acabarem parlant de, doncs mira, proactivitat, flexibilitat, visions adequades i optimisme. Us van bé? Doncs arrenco. Val? Primer, les col·loco en primera persona, perquè això va de ser proactius, de ser flexibles, de tenir visions adequades i de ser optimistes. Val? Comencem per la proactivitat. Com podem ser més proactius? Això té molt a veure amb que els humans establim 3 tipus de relacions. Estem parlant de R2. I aquestes 3 tipus de relacions en si mateixes en algun moment es poden transformar en un obstacle. Per tant, primer àmbit de relació, l'ello en castellà. L'ello què és? Qualsevol circumstància que la vida us posi pel davant. La Covid va ser la més bèstia circumstància que a tots ens ha aparegut l'any 2020, no? Però hi ha moltes més circumstàncies, que hi hagi cua a la ronda de dalt, que plogui, que mil coses. Val? I estem parlant de circumstàncies obstacles. Què vol dir? Les que no em molen. Les que m'agraden no dificulten les relacions. Estem parlant dels obstacles, aquelles coses que poden venir. Val. Circumstàncies que són obstacles, la pregunta que us faig és, es poden canviar? Jo puc fer coses per canviar una circumstància que apareix a la meva vida que no m'agrada perquè deixi de passar aquella circumstància? No. Jo no podia fer res perquè la Covid no existís. En el meu àmbit d'acció jo no puc fer res perquè acabi la guerra amb Ucrània, ni puc fer res perquè desaparegui la cua de la ronda de dalt. Estem d'acord? Val. Només puc fer una cosa. Escollir la meva millor actitud possible. Jo davant de la cua de la ronda de dalt puc estar és que ja està bé, és que sempre així mi l'ha espavilat aquest que va fent les curves, és que a veure, aquest el que li tocaria és que a veure si se li punxa la roda i no... No? Puc estar amb aquesta actitud o puc saber escollir l'actitud, ostres, quin bon moment per seguir practicant l'anglès amb ChatGPT-4 i em poso a parlar anglès amb el ChatGPT. Perdó, ChatGPT, no ChatGPT-4. Sí? O aprofito per fer les trucades que tinc pendents amb la Gemma per coordinar-nos per acabar de preparar l'OTS. Total. Sí o no? Saber escollir la millor actitud possible és l'eina imprescindible quan hem d'atacar circumstàncies que són obstacles. Però els humans també ens relacionem en un altre àmbit. I és l'àmbit del tu. Vosaltres teniu tus a les vostres vides que poden ser un obstacle. Hi ha tus i normalment la majoria són meravellosos o meravelloses. Suposo ja esteu arribant a la conclusió que els tus qui són? Totes aquelles persones que no sóc jo. De fet, tots vosaltres ara sou els meus tus. Sí? Llavors, no sé a vosaltres si us passa. Podeu ser molt polites i dir el que políticament sigui correcte, o podeu fer una mica de sinceritat. Val? Vosaltres teniu persones que quan esteu al vostre lloc, a la vostra feina, fins i tot us pot passar a casa vostra, perquè això ens passa també amb la família o amb els amics, no? Que entren per la porta, els veieu entrar per la porta i se us dibuixa un somriure a la cara. Sí? Perquè dius, hòstia, mira, ja ha arribat la Irene. Ai, no? I teniu aquest discurs intern, no? Hòstia, guai, sí, ja ha arribat la Irene. Sí o no? Teniu gent així a les vostres vides? Val. I a mi aquestes no m'interessa parlar d'elles d'ara. M'interessa parlar de les persones que quan entren a la porta, veieu que entren per la porta, us gireu i penseu internament. Hòstia, merda, ja ha arribat aquí. Us passa això o no? Sí, no? Poquets, entenc que devem tenir poquets, estadísticament ens toca que toquin poquets, no? Però no sé, tots tenim algun, no sé, un cunyat difícil o una tieta complicada o un company de feina complicat, sí o no? Val. Clar, aquests tus que tenim tots a les nostres vides que hem de poder gestionar, jo puc fer coses perquè aquests tus canviïn i, per tant, deixin de ser persones que a mi em compliquen una mica la vida? Molt bé, hosti, teniu claríssim, vale?
Hi ha persones complicades, també n'hi ha de tòxiques. Sí, sí. El nivell de complexitat pot ser tolerable o intolerable, estic d'acord, estic d'acord. Tant és el nivell, no?, de la intensitat del que em provoca aquella persona en mi, no? El tema és que jo no puc fer coses per canviar aquella persona. Que puc influir, absolutament d'acord. Podria hasta hacerla vertical puente con triple salto mortal. Domènec riu, no? Però com aquella persona decideixi no canviar, no canvia. Esteu d'acord o no? Val, perfecte. Hi ha un últim àmbit de relació. Ens imaginem quin és o no? El jo, sí? Val. Jo em relaciono amb mi mateix, sí o no? Jo em dic coses a mi mateix. Bé, jo em puc canviar a mi mateix? Sí, perfecte. Si la resposta aquí fos no, s'acabava el webinar. Bueno, i de fet, llavors jo sí que m'haig de buscar feina, haig de portar el currículum a algun lloc, perquè s'ha acabat la feina que fem des de l'NRC, perquè precisament és entrenar-nos a treure diferents versions del jo per establir les màximes relacions possibles. Sí? I jo sí que em puc canviar, perquè jo sí que, per exemple, em puc dir coses diferents sobre aquella persona. I a partir d'aquí ja passen coses. Sí? Tolstoi deia això, amb aquesta frase també tan ben feta, no? Que és tothom pensa en com canviar el món, però ningú pensa en com canviar-se un mateix. Quantes vegades us heu dit, us heu escoltat o heu escoltat algú de la vostra organització dient no, això en aquesta casa impossible. Bueno, és que no va de canviar la casa. Bueno, i tu què pots fer davant d'això? I tu què pots fer davant d'aquesta persona? Perquè el que tu decideixis fer sí que està en el teu àmbit. De fet, si tornem en aquest esquema i agafem el jo, el tu i la jo, tot el que té a veure amb l'actitud dins d'aquests tres àmbits, quan parlem de l'actitud proactiva o parlem de l'actitud reactiva, vosaltres sereu reactius quan intenteu canviar circumstàncies o intenteu canviar tus. I la proactivitat només neix des del jo, perquè aquí és on jo puc garantir fer coses diferents. Jo puc tractar de diferent forma aquella persona i poder tractant de diferent forma aquella persona que també té un jo intern, és possible, o si més no, la probabilitat de que tingui ganes de canviar créixer. La reacció sol instal·lar-nos en la queixa. La proactivitat és el que ens mou a l'acció. Abans parlava de la inacció, no? La inacció és tu, allò. Centreu-vos en el que està a les vostres mans. Centreu-vos en el jo. En el jo es aconsegueixen canvis. Sí? Proactivitat. Val? Anem aquí, a la flexibilitat. Sí? Ser flexibles no té a veure amb el que és capaç de fer aquesta ballarina. Val? A mi, si em feu fer això, doncs segurament m'haureu de portar urgències, val? Sinó que la flexibilitat l'entenem com la teva capacitat d'adaptar-te des de les nostres emocions, pensaments i comportaments davant de qualsevol circumstància o idea que desconeixem, coses que són impredictibles i canviants. No? Tots estarem d'acord que en els últims 20 anys el món està canviant amb una velocitat estrepitosa. O tens flexibilitat i capacitat d'adaptació o crec que ho tens molt complicat, no?, en aquesta vida. Quan parlem de flexibilitat, doncs no ho sé, mireu, 50 frases que maten la creativitat, perquè al final entenem que en el món organitzatiu ser flexible vol dir ser creatiu, ser innovador. De fet, nosaltres això ho resumim amb imaginar sempre alguna cosa millor. Val, molt bé, ha anat molt bé, la reunió que hem fet avui, però ho podíem haver fet millor? Val, perfecte, la forma amb la que tenim d'atendre els nens quan arriben a la nostra casa de colònia, val, això està, però i es podrien fer millor? I això té a veure amb encendre caps. I hem quedat al principi del webinar que encendre caps jo ho regalo, Ningú m'ho pot obligar, Que si a mi ve un dia el Domènec i em diu Sergi, necessito que facis això, si jo tinc el meu cap encès, li diré, home, Domènec, sí, però compte, no vols dir que si fem això poder ens posem en un bassal que no? I el Domènec, hòstia, és veritat. O em puc limitar que quan el Domènec em diu Sergi, hem de fer això, dic, ok, Domènec, ho fem, perquè el meu cap està apagat, sí? De totes aquestes 50 frases, que us les podreu llegir en calma quan us enviï la presentació, n'hi ha una que és l'estrella, no? Sempre ho hem fet així, no?
Escolta, sempre ho hem fet així i aquí estem, no? I no ens ha anat pas malament, no? Sí? Em salto això, vaig una mica més al gra. Primera pregunta que us faig per entrenar la vostra creativitat. Quin és l'animal que té més dents? Qui s'atreveixi? Hem parlat de que les oportunitats va d'atrevir-se, eh? Quin és l'animal que té més dents? El tauró, la Irene diu. No, Irene. La balena. La balena. No, tampoc. Hem de ser creatius, El cocodril tampoc, Joan. Gràcies per participar, però no. El ratoncito Pérez, home. És l'animal que té més dents del món. Sí. És una pregunta que els nens la solen encertar. Als adults ens costa molt més. Qui són els més innovadors o els més creatius? Quan som nens, sí? Perquè a mesura que ens anem fent adults tendim a racionalitzar més les coses, sí? Bé, això era un preescalfament. Us vull fer una altra pregunta. Maria Mercè Riudapera i Rocagrossa, comtessa de Riudebitlles, està tombada a la seva habitació. Veu un lladre entrar-hi i robar alguns objectes de gran valor que posa en una bossa negra. El lladre s'escapa amb el botí. Tanmateix, la comtessa no truca a la policia ni presenta cap denúncia. Per què? Què? Oh, vinga. Ja veig Farners i... No veig el teu nom, eh? Ja estàs dient alguna cosa, però no sé què dius. Perquè li és igual que li prenguin. No, home, no, que té molt de valor, no... Va, a veure si algú veu la solució abans que s'acaben de girar. Us presento la comtessa. Està morta, no, està viva. Mireu quina cara, pobra. Quina cara més bonica de la comtessa. És un bebito, és un bebè. Però fixeu-vos com aquí li ha entrat en el cap que la comtessa de Riudebitlles sigui un bebè. Bé, entrenar la innovació, la creativitat és la clau de la flexibilitat. Imaginar sempre una cosa millor. Sí? Molt bé. Sortir de les vies úniques. És un concepte que segur que n'heu sentit parlar. Quan estem en una via que no trobem solució, trenqueu amb el sempre s'ha fet així, atreviu-vos a veure les coses des d'un altre punt de vista i sigueu creatius. Penseu fora de la caixa. Aquest joc me'l reservo per després, pel diàleg. Fins que queden 15 minuts, Gemma, més o menys? Sí, no? Molt bé. Mireu, la tercera eina que vull compartir amb vosaltres és tenir les visions adequades. Què vol dir això de tenir les visions adequades? Anem a fer-ho amb un exercici, d'acord? Què necessito? Que pareu molta atenció al que dic i em feu molt de cas. Ningú prendrà mal. Ja veureu, ningú us farà mal. Ni caureu de la cadira ni us passarà res. Però sí que necessito que feu molt de cas. La pregunta és aquesta. És més important la imaginació o la força de voluntat per arribar a aquella R3 de la que parlàvem abans? Algú pot parlar d'imaginació o força de voluntat? Com us posicioneu més? Jo apostaria per imaginació. Imaginació? Sí? També? Força de voluntat? Algú està dient força de voluntat? Ui, a veure. Imaginació. Imaginació. L'Empar, jo conec l'Empar Porcel. Sí. Que bé, hola Empar, no t'havia vist. Com estàs? Molt bé. Molt impressionada per tot el que expliques. M'agrada molt. Molt bé. Bueno, després ens saludem. Perdoneu. És que m'ha passat com amb el Domènec, que feia anys que no coincidia amb l'Empar. Molt bé. Bueno, després ens saludem, Empar. Imaginació, força de voluntat. Us contesto després, Mireu, vull que fem aquest exercici. Imagineu que estem en una sala, tots junts, en lloc d'estar virtualment. I jo he portat aquests dos caixons de fusta, tremendament resistents. Aguanten 300 quilos cadascun d'ells. I he posat una fusta a sobre d'aquests dos caixons. Els caixons fan
60 centímetres d'ample, us caben perfectament els 2 peus. Aquesta fusta és dura, val? És molt resilient, és gairebé com una biga de ferro, val? Està perfectament clavada i enganxada a les dues caixes. L'alçada de la que estem parlant és que això està només a 20 centímetres del terra, d'acord? I us demano que us col·loqueu en un extrem d'aquest artilugi i que passeu per sobre d'aquest tauló i aneu a l'altre costat. Us esteu imaginant, eh? Necessito que us imagineu, tot això, que ho poseu al vostre cap. La pregunta que us faig és, passeu? Feu aquest petit exercici? Sí, no? Tothom em sol dir que tots passem, clar que sí. Bé, borrem això del nostre cap. Fora. Jo us estic dient borreu això del vostre cap i no ho esteu borrant, perquè el cervell això no ho sap fer. No penseu en un elefant blau. A veure, sisplau, no penseu en un elefant rosa amb els topos blancs. Una altra vegada. No funciona. Com es treu un pensament del cap? Amb un altre pensament. Jo no em puc treure una cosa del cap dient no vull pensar en això, perquè el cervell no ho sap fer, això. Per tant, ara us convido a fer un altre viatge. Us convido que vingueu a Barcelona, final del carrer Marina. El carrer Marina acaba en el Port Olímpic i tenim 2 grans gratacels de la ciutat de Barcelona. Si estem baixant pel carrer Marina, a l'esquerra Torre Mafre, l'edifici de vidre, a la dreta l'Hotel Ars, el que té les bigues blanques per fora. He fet instal·lar una biga de ferro entre els 2 terrats. Tremendament resilient, també. 154 metres d'alçada, 55 pisos a la Torre Mafre, 54 a l'Hotel Ars, perquè a baix hi ha el casino que ocupa 2 plantes, però tenen exactament la mateixa alçada. I us he convidat a pujar dalt de la Torre Mafre. A més, avui el dia està superclar. Es veu Mallorca des de la Torre Mafre. L'esteu veient, Mallorca? Necessito que us ho imagineu. Noteu l'airet que toca? Us heu atrevit a treure el cap per la barana i veure les personetes i els cotxes que passen allà a 150 metres d'alçada? Us demano que passeu. Algú passa? No. No tenim cap escalador. A vegades tens un escalador al grup i tal, o un bomber, i et diu, sí, jo passo. Diu, bueno, m'agradaria veure. Però bé, ningú ha passat. D'acord? Necessito que seguiu tenint aquesta imatge al vostre cap. Seguiu estant a dalt del terrat de la Torre Mafre, esteu notant l'airet, esteu veient Mallorca i resulta que l'Hotel Ars està en flames i els vostres fills estan al terrat. Passeu? Sí, jo també passo. Algú s'atreveix i diu, jo els diria, nens, veniu. Bueno, no sé. Com a broma està bé, però em sembla que tots acabem passant. Bé, què us vull explicar amb això? Que la força de voluntat és molt potent, clar que és molt potent, i m'ajuda a perseverar, però la imaginació és imprescindible. Si jo no sóc capaç d'imaginar-me que allò que vull aconseguir ho puc aconseguir, on poses la força de voluntat? Jo sóc capaç de mobilitzar el meu jo i mobilitzar a les persones que estan al meu voltant quan jo sóc capaç d'imaginar-me que allò que vull aconseguir és possible. De fet, una de les coses més xules que jo em vaig endur quan vaig tenir l'època a la Fundació Catalana de l'Esplai, que ara m'ho ha fet recordar l'Empar, que va ser on ens vam conèixer, un dels valors d'aquella organització és l'utopia, el pensament utòpic. I a mi em va flipar molt quan vaig conèixer. Vaig dir, home, l'utopia, un valor d'una organització? Sí. És que si no hi hagués utopia, doncs segurament els esclaus seguirien sent esclaus. Però algú en aquell moment, encara que en aquell moment era un pensament utòpic, gràcies a que algú es va imaginar que algun dia no seria esclau, es va acabar amb l'esclavitud, o les dones van votar, o les democràcies van arribar. Per tant, la imaginació és tremendament més poderosa que la força de voluntat. És cert que després d'imaginar-me una cosa necessito molta força de voluntat, Si jo vull anar al gimnàs és que m'imagino que acabaré amb el mal d'esquena i que reduiré una mica el Michelin aquest que m'ha sortit dels 45 anys cap amunt, no? Ara bé, necessito la força de voluntat per acabar anant-hi, però si jo no sóc capaç d'imaginar-m'ho, la força de voluntat no entra en acció. Sí? Esteu d'acord? Bé, per tant, tenir les visions adequades és imprescindible
per saber veure les oportunitats i posar la força de voluntat al potencial d'una organització cap a aquell fi. Val? Quarta eina, ser optimistes. Val? Ha arribat el moment de que us doni les respostes del test de Hans Rosling. D'acord? Recupereu el paper que teníeu? Sí? Que començo a donar les respostes. No em feu trampes, Perquè no em feu trampes, us col·loco una visió sobre la taula. Aquest test original tenia 15 preguntes. És del Hans Rosling, fundador de la Fundació Gapminder. Una fundació que està molt centrada en l'anàlisi estadístic i en recollir informació planetària per acostar-nos d'una forma més fàcil a la veritat de les coses. I això va ser el foco de Hans. El Hans era metge, però era un gran motivat per la dada i l'anàlisi. I la Fundació Gapminder, la veritat és que si entreu veureu que ja és un pou de ciència el que trobareu allà. Ell va fer aquest test i el va passar en una de les assemblees del G8. Els 8 mandataris més importants del planeta no van treure més d'un 2 de 15. Per tant, si no heu encertat gairebé cap o cap, no us sentiu malament. Esteu al nivell del G8. D'acord? Pregunta 1. Als països pobres de tot el món, quantes nenes finalitzen l'educació primària? La C, el 60%. La pregunta 2. On viu la major part de la població mundial? La B, a països d'ingressos mitjos. A la pregunta 3, en els darrers 20 anys, la proporció de població mundial que viu en condicions de pobresa extrema és la C, quasi s'ha reduït a la meitat. A la 4, darrers 100 anys morts per desastres naturals, la C s'ha disminuït a menys de la meitat. I la 5, en el món quantes persones tenen electricitat? La C, 80%. Qui ha fet 5 encerts? Albert. Fem-li un aplaudiment a l'Albert, sisplau. Un aplaudiment a l'Albert. Albert, em trec el barret. Fins ara no m'havia passat mai. Però felicitats. Bé, algú 4? 3? 2? 1? 0? Val, ok. A mi també em va passar 0, I em van fer la prova només també amb 5 preguntes. 0, no em vaig encertar cap. Fixeu-vos com de mediatitzats estem pel tipus d'informació que rebem. Tingueu consciència que els mitjans de comunicació tenen claríssim que al cervell li crida poderosament l'atenció una cosa, tot allò que és dolent. Per què? Perquè centrar-me en el dolent m'ajuda amb el meu instint de supervivència. Clar, això els mitjans de comunicació ho saben. De què ens parlen les notícies i els diaris? De les desgràcies, de les hecatombes, de los incendios, del secuestro d'una niña en Tailàndia. I tot això va calant dins del nostre cos. Per tant, acabem traient una percepció. Ja heu vist, si teniu ganes, entreu a la Fundació Gapminder, ja us ho posaré també en el mail perquè puguis compartir l'enllaç, Gemma. Estem tremendament condicionats. El cervell està entrenat a veure els costats negatius de les coses perquè és el que ens ajuda a sobreviure. Però això ens apaga cors i apaga caps. Per tant, ens hem d'entrenar a tenir una actitud positiva. Fixeu-vos, això és un vídeo de la Fundació Gapminder. Us el vaig explicar mentre que està en moviment. Cada rodona és un país. El color de la rodona indica el continent en el que està. I la mida de la rodona, la quantitat de població que hi viu en aquell país. Hem arrencat al 1800. Espereu, que vull que parem un moment. Hem arrencat al 1800. A la línia inferior està la renda per càpita de les persones d'aquell país. I en l'eix vertical, l'esperança de vida. Fixeu-vos que, de fet, perquè he anat molt ràpid, al 1800, cap país, 2, 3, estaven a la línia d'una esperança de vida de 40 anys. Al 1800, fa 224 anys, els humans ens moríem amb 40 anys. Sí? Bé, i teníem unes rentes per càpites que ningú passava dels $4.000. Aquí la inflació està deflactada. Per tant, s'ha ajustat la inflació d'aquests 224 anys. Vull que mireu què ha passat en aquests darrers 224 anys. Mireu, Primera Guerra Mundial, aquesta ja era la segona, disculpeu.
fins i tot, si us fixeu, el 2020 veureu una petita sotregada. L'heu vist? Pum, la Covid. En 223 anys, cap país té una esperança de vida per sota dels 50 anys. Certament, molts països estem en aquesta part blava d'Àfrica, cap novetat, no? Però vull posar en valor que és bàrbaro el que s'ha fet en 224 anys. Ostres, que estem molt bé. Certament, sí, ostres, hem tirat molt de recursos, hem estat molt contaminants, tenim el planeta gastat, però que en 224 anys haguem estat capaços de que cap país estigui per sota dels 50 anys d'esperança de vida i que la immensa majoria estem amb unes rentes per càpita que doblen les que teníem, home, podem estar una mica satisfets, no?, de la feina que s'ha fet. Si això ho analitzem des del punt de vista d'Espanya, només Espanya, Espanya és aquesta bola groga, val? Em quedo aquí, val? Aquest retrocés que veieu aquí, al costat del zero, del primer 20, això va ser la Guerra Civil. Com va baixar l'esperança de vida, ens vam mantenir amb unes rentes per càpita i després de la Guerra Civil, durant la postguerra, època de dictadura, creixem amb esperança de vida, però la renta per càpita ens quedem aturats, arriba la democràcia i agafem velocitat i ens col·loquem com els nostres països colindants del nostre continent. Home, motiu per estar relativament més content o no? Bé, estem fent molt... Ei, que ens queda molta feina per fer. Clar que ens queda molta feina per fer. Però hem fet molta feina i molt xula. L'actitud positiva és saludable, l'actitud positiva és rendible i l'actitud positiva és entrenable. Quan parlem que és saludable, hi ha un estudi que us passaré la referència també perquè la pugueu mirar els que tingueu més curiositat. Es va fer amb unes monges de clausura de Moncato, un convent al costat de Minnesota. I per què va ser un estudi ideal? Perquè sabeu que quan estudiem comportaments, habilitats de persones, hi ha molts factors que poden influenciar. L'alimentació, si és ciutat, si és muntanya. Clar, en un convent de clausura on tothom fa els mateixos horaris, menja la mateixa alimentació, tenen els mateixos costums, dormen les mateixes hores, etc. I, a més, on tenien la tradició d'escriure un diari, es va poder analitzar tots els diaris d'aquestes monges. I es va poder veure que les monges que utilitzaven un vocabulari positiu en els seus diaris, per exemple, tenien menys proporció de desenvolupar una demència senil passats els 85 anys. Que, per exemple, les monges que es van poder classificar com a més positives vivien de mitjana 7 anys més que les que no ho eren. Que el 50% del grup més alegre seguien vives als 94 anys. Queda clar que l'actitud positiva és saludable? Hi ha molts més estudis, us he posat un perquè realment aquest impacta molt, no? És rendible, sí. Un servei positiu, quan el compares amb un que està negatiu o neutre o estressat, hi ha centenars d'estudis on es veu que la productivitat de la persona positiva creix un 31%, que una persona que es dedica al món de la venda, que és comercial, ven un 37% més que el que és negatiu, que la retenció, el que les persones ens quedem amb les organitzacions, depèn de les persones positives que hi ha al meu voltant, s'incrementa aquest 100%, i que, per exemple, els metges o les metgesses que tenen actitud positiva encerten un 19% més un diagnòstic. Ara, quan aneu al metge, pregunteu-li, vostè està positiu o està negatiu avui? Si està negatiu, li diu, ja tornaré demà, d'acord? Sí? Bé, és entrenable. L'actitud positiva es pot entrenar. De fet, a MRC, si d'alguna cosa som especialistes, és en entrenar l'actitud positiva. Jo a vegades faig una mica la broma, no? I alguna vegada algú em diu, no? Ostres, quina sort que ets així d'alegre i de positiu, no? I llavors jo faig una mica el teatre i dic, no em faltis al respecte, Que fa 15 anys que m'entreno, amb això, perquè jo no era abans així. El Joan ho sap, que em va conèixer des que era molt jovenet a la Creu Roja, I poca paciència, poc control d'impuls, vinga, va, ara una altra cosa, ja veuràs que això serà un desastre, ja veuràs que perdrem la licitació de la teleassistència de la Creu Roja amb la Diputació, sí? Bueno, una mica estressat, sí? De fet, jo aquesta formació la vaig fer just quan vaig fer el canvi de la Creu Roja i me'n vaig anar a la Fundació Catalana de l'Esplai. De fet, el vam fer
una part de l'equip que estàvem llavors allà, no? I realment, va ser un gran dinamitador d'entrenar-nos tots plegats en l'actitud positiva i crec que va ser una gran contribució als projectes que en aquell moment teníem. Es pot entrenar. De fet, la vida ja és en si mateixa un procés d'entrenament, no? I a mi m'encanta aquesta dona, que vaig poder llegir la seva vida, no? La Maya Angelou, una dona afroamericana als Estats Units, no? Gran lluitadora i reivindicadora dels drets civils, que ho diu, no? El seu mantra era aquest, no? Si no t'agrada alguna cosa, canvia-la. Si no pots canviar-la, canvia la teva actitud. Sí? Bé, us puc fer aquesta pregunta. És una eina clara d'actitud positiva. Em podeu dir per què esteu contents o contentes avui? Perquè jo us podria dir que avui estic content. Doncs perquè el fet de poder-me dutxar amb aigua que no està freda és com per estar content, no? A més, he pres consciència, perquè tendeixo a contracturar-me per aquí dalt, això d'estar davant de l'ordinador tant de temps, doncs no em va molt bé. I home, el trosset, aquells 2 minuts que he deixat caure l'aigua calenta aquí, ara que ja tornem a tenir aigua, no em foteu la bronca, perdoneu-me si m'he passat, però ho necessitava molt, no? I avui estic content per això. Estic content doncs, perquè la meva filla Martina, que canta, més enllà està fent ara segon de batxillerat, però té un talent, li va sortir un talent innat, no sé d'on ha sortit, del seu pare ja us dic jo que no, però tothom ens diu que canta molt bé, està estudiant teatre musical. Bueno, doncs l'altre dia va fer una actuació de les de plorar, no? I només tornar a recordar la pedazo de cançó que va fer l'altre dia, doncs em fa estar content. Però també em fa estar content estar avui aquí amb vosaltres i retrobar-me amb l'Empar i retrobar-me amb el Domènec. Jo puc estar content encara que no estigui feliç? Enteneu que content i feliç no és el mateix? Si jo us demano per què esteu feliços, segurament trigareu més, no, a contestar-me. Mira, pel simple fet d'estar, doncs clar que sí, la Maria José, no? Ens diu pel xat. Bé, entrenar. Jo fa 15 anys que cada dia m'aixeco i em pregunto per què estic content i busco 3 motius diferents. 3 motius diferents, cada dia. I us prometo que surten. Hi ha milers de motius pels que estar contents a la vida. I, home, em va bé preguntar-me per què estic content, perquè després si em trobo que tu una mica complicat, que és aquell que dic, Sergi, tu per què estaves content avui? Home, per això et vinga, doncs va, controla't, a veure com pots preguntar-li avui, no li preguntis de la mateixa forma perquè ja saps que aquesta no li agrada, em centro en el meu jo. Sí? I fixeu-vos que aquí el mantra és aquest. La qualitat de la vostra vida depèn de la qualitat dels vostres pensaments. I això és molt poderós. El que jo em dic, saber posar les visions adequades a les situacions és el que determinarà la vostra qualitat de vida. Preguntar-se per què estic content, malgrat que poder fins i tot no estic feliç. No sé, la meva mare té Alzheimer. Això és un desastre, això de l'Alzheimer, no? Bueno, sí, què haig de fer? Estar amargat tot el dia? Fins i tot que la meva mare m'acabi dient, bueno, Sergi, tranquil, ja no en sortirem. No, home, no. Doncs no hauré de col·locar les visions adequades per treure la millor versió del Sergi perquè sigui realment un recurs i una ajuda a la meva mare. Doncs no hauré de preguntar-me per què estic content malgrat aquesta circumstància. Cultivar l'actitud positiva és clau, perquè això determinarà al final també la vostra qualitat de pensament i, per tant, la vostra qualitat. I vinc aquí ja, resumeixo les 4 eines que hem vist. Heu vist que en tinc moltes per poder-vos explicar, però haig d'aturar-me, no? Ja m'haig de parar ja, no? Vale. Sigueu proactius, moveu-vos, no us quedeu en la inacció. Ser flexible vol dir ser innovador i creatiu. Pregunteu-vos cada dia si podeu fer alguna cosa millor. Si alguna situació us està fent enfadar, us esteu agobiant, pregunteu-vos si la visió que esteu tenint és l'adequada, perquè l'emoció, el comportament és una conseqüència d'una emoció i l'emoció és una conseqüència de la visió que li poseu en una situació. Cultiveu bé les vostres visions, entreneu el vostre cervell a no quedar-vos amb la primera visió que el cervell us posa si no us agrada i exigiu-li que li busqui una altra, perquè es poden trobar visions millors que la que primera posa el cervell. I sigueu optimistes. L'optimisme és una gran palanca
per saber veure oportunitats. I si s'ha de transformar el món i heu de ser transformadors socials, s'ha de ser optimista. Perquè si no, apaga i vámonos. Sí? La distància entre el voler i el poder s'escurça amb entrenament. És del que som especialistes en MRC. Gràcies, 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 gràcies. Quan acabem el diàleg us les tornaré a dir, però per si de cas no tinc temps o em despisto, volia garantir que us donava les gràcies a tots els que heu vingut i a tot l'equip de l'OTS i deixo de compartir i així tots ens podem veure més grans i ara jo ja callo. Moltes gràcies, Sergi. La veritat és que hem acabat allò tots amb cara de... Ens has tret un somriure. No sé quins temes tenim cadascú a la nostra taula, però ens has acabat traient un somriure i jo crec que és una gran manera d'acabar, no? Llavors, en tot cas, doncs, ara obrim pas a les preguntes, reflexions, aportacions que vulgueu dir. Ja sabeu que ho podeu fer o podeu obrir micro i llançar-vos, i en tot cas doncs, animar-vos a que dieu, que opineu molt. Vinga. Endavant. Jo en el meu cas, bueno, serà com una reflexió i m'agafo per l'últim que ens has explicat, no? Perquè estem contents. I jo estic content perquè no us coneixia, ni a tu, Sergi, personalment, ni a l'Observatori. I estic content que el director de la meva institució em digués et passo aquesta formació perquè crec que t'agradarà. Toma ja, molt bé. I l'ha encertat. Jo soc periodista de formació, però ara fa un parell d'anys que soc síndic de greuges de Rui. I el director de l'associació on ens agrupem les sindicatures em va fer aquesta proposta. I crec que realment aporta molt i també voluntàriament, amb els problemes que em trobo en el dia a dia, també em va molt bé. Donar aquesta visió positiva, no pensar que tot està perdut, sense crear falses esperances, però dir, anem a estirar del fil, mirem fins on podem arribar, si et donen la raó perfecta i si no tindràs un per què i amb aquest per què ja decidiràs si pots continuar per altres vies, no? I, per tant, content d'això, d'haver-vos conegut, d'haver viscut aquesta formació i em suma amb tot el que faig. Que guai, molt bé. Moltes gràcies per compartir-ho, Carles. Jo estic content que estiguis content pels motius que has dit. Ja tinc un motiu per demà. Demà, quan enxequi, me'n recordaré del Carles. Diré, home, mira el Carles. Que guai que va ser. Ja estava pensant també que aquest any, que portem 2 anys que tinc una fillola que vol ser productora musical i estem fent una Nadala cada any i aquest any ens ha posat una que és Aquí és Nadal i estic content i per tant, doncs mira, és l'any. Gran cançó, que bé, molt bé. Has fet referència a un concepte de tocar de peus a terra. A nosaltres ens agrada parlar del positivisme conscient. De fet, després de la pandèmia, la part de la psicologia del positivisme s'ha posat molt de moda. I també vull fer aquest KitKat. Tothom té dret a no estar content en algun moment de la seva vida. Ja no, a no estar content. O sigui, us podeu imaginar que jo, aquell dia de novembre d'ara fa 8 anys que vam sortir de la Vall d'Hebron amb un diagnòstic d'Alzheimer de la meva mare, si algú em pregunta durant 2 dies si estic content, no estic content. I tothom té dret a tenir aquest espai. De fet, estar trist és una de les grans emocions que necessitem per pensar, reflexionar i poder superar situacions. Ho dic perquè sembla que si jo avui vinc a treballar i no estic content, no estic fent... No, aquí s'ha de venir a treballar... Bueno, sí, clar que hem de venir a treballar contents, clar que hem de treballar el positivisme, però també vull fer aquest petit parèntesis de que tothom pot passar per una situació en la que no li podem exigir que estigui content. Una persona amb una situació de vulnerabilitat molt bèstia, jo no puc anar a dir, oiga, sea usted proactiva, venga, va, espavile, que tiene que usted ver el lado positiu. No puc, estem d'acord amb això. Ho dic perquè, a més, molts de vosaltres treballeu en col·lectius de vulnerabilitat. Estem parlant que jo puc cultivar tot això quan estic en una situació d'una certa normalitat. Perquè també vull deixar-ho clar, de fet, aquest KitKat, que això no se li pot exigir a tothom. Es necessiten uns mínims per poder entrenar aquestes actituds i aquestes eines. Gràcies, Carles. De res, un plaer. Gràcies, Carles. Qui més s'anima?
El Domènec. Vinga. Molt bé, Bueno. Domènec. Jo encara que la tentació ha estat tot el rato d'agafar aquests inputs a nivell personal, perquè és el primer benefici que en treus d'aquests inputs, doncs també ho he volgut anar enfocant a el que en diem el tercer sector. O sigui, és increïble que ens hem instal·lat en la crítica constructiva, però la crítica sempre, i sempre tenim una visió de les grans dificultats, del que costa tirar endavant les entitats, del que costa entendre'ns entre les diferents famílies del tercer sector i sempre donem les culpes amb l'altre, amb el tu, i ojalà entenguéssim que així ens construirem o transformarem molt poca cosa. I en el fons el que pretenem totes les organitzacions és transformar. Doncs, ostres, aprenguem aquestes 4 lleis com a mínim, perquè si no tot l'altre ja ho fan els partits polítics, que s'enganxen en lluites, ja ho fan les empreses, que s'enganxen en competències i en OPAs i en absorcions i en no sé què. Si nosaltres ens hem de dedicar a transformar, ostres, potser que ens ho prenguem en sèrio i tinguem una visió, això que dius, positiva, proactiva, i siguem capaços de centrar-nos en el que ens toca, que és transformar. Absolutament. Sí, jo també volia parlar una mica del que m'ha suposat escoltar-te, perquè he anat repassant una sèrie de coses que em van passar ahir, que vaig estar en unes reunions d'A3, concretament, que és on jo encara hi soc. Doncs m'ha servit per recordar i per pensar tot el que vam fer ahir i que hi ha molta, per sort, molta d'aquesta actitud positiva, d'aquesta actitud d'innovació, d'aquesta potencialitat proactiva de buscar les coses que es poden fer. O sigui, una mica completant el que deia el Domènec, que per algunes coses també col·laboro amb ell, amb coses del tercer sector, que és una sort que hi ha molta gent que té aquesta actitud positiva i proactiva per anar avançant i que si pensem en coses de fa 40 anys, doncs hem realment estat així, positius, proactius i que anem aconseguint coses. Volia comentar perquè, a més, mentre tu anaves parlant, jo he anat pensant totes aquestes coses. Ha sigut com una revisió d'una sèrie d'actituds i de situacions, no només meves, sinó de grups de gent amb qui col·laboro. Gràcies, Sergi. No, a tu, Empar i Domènec. Mireu, una de les claus de la permanència en el temps de qualsevol tipus d'organització té a veure amb tot el que hem parlat. És a dir, si mireu organitzacions que teniu ja una trajectòria molt llarga, tot i que sovint veiem les febleses i tenim ganes que deixin... Ara el Domènec, quan diu això, tots tenim molt activat aquest radar de les coses que dins de casa nostra haurien de funcionar millor, no? Però és que si seguim vius, seguiu vius després de tant de temps, si una organització segueix i no l'ha escombrat ni una crisi econòmica financera, ni l'ha escombrat la Covid, ni l'ha escombrat la possible, segurament, bufetada que les circumstàncies ens posarà de... La vida és això, és un sube i baja, no? Les organitzacions que davant d'un moment de crisi resisteixen, poder, encara que no ho tinguin clar i no ho estigui a la seva consciència, és, en primera instància, perquè tenen molt ben cultivada una R2. Perquè la crisi és on ensenya les R2 de veritat. És on la gent es mostra de veritat. Si tu en època de bonança estàs gestionant adequadament les relacions de les persones de la teva organització i cadascú fa la feina de la seva part, esteu preparats per quan vingui un batxe. Quan vingui un sotrac, allò sobrepassarà. Per què? Perquè l'actitud està. No deixeu de ser imaginatius, no deixeu de ser creatius, no deixeu de... Mireu, hi ha una sensació bàsica, algú crec que deia, no? Algú, quan he preguntat per què esteu contents, ho ha dit, no? Per estar aquí.
la millor sensació que pot tenir una persona que està en una organització i que és bon predictor d'una bona R2, d'una bona relació, és quan tens la sensació que el teu cap, els teus companys, els teus col·legues de junta estan ahí, no? Sé que esteu. Esteu d'acord que quan teniu la sensació de que els vostres companys, encara que no estiguin, teniu la sensació de que estan ahí, no? Aquesta sensació què és? Pura emoció i una mostra clara de bona relació. I aquesta relació és amb els aspectes que heu estat posant, Domènec i Amparo, a sobre la taula. Sí? D'innovació, de creativitat, de bon rotllo, de bona actitud, de respecte, de bon tracte, de que se'm demana l'opinió, de que se'm té en compte, de que em fan sentir important al meu lloc, que el que jo faig a l'organització té un sentit. I poder soc el recepcionista, però té un sentit el com jo atenc a les persones que venen a la recepció. I m'ho han fet saber. I em fan sentir el valor que té allò, no? Això són relacions. Evidentment, això està molt bé, però cal entrenar les 4 lleis, com deia el Domènec, de les oportunitats, perquè, entrenem bé els estats mentals per aprofitar-les, no? Bueno, que m'estic tornant enrotllant, callo. Més preguntes. En el xat, la Maria José també ens ha deixat la seva reflexió, ¿vale? I hem pogut aprofundir en conceptes clau com la resiliència, l'actitud positiva i la proactivitat, que són fonamentals per afrontar els reptes diaris que presenta el nostre treball. Ara més que mai, el tercer sector necessita aquesta visió i actitud. Genial, absolutament d'acord. Maria José. Què més? Alguna cosa més? Si no hi ha cap altra intervenció, doncs ho deixaríem aquí. Molt bé. En tot cas, donar-te les gràcies, Sergi, per acompanyar-nos. I tanquem aquí aquest webinar, agraint un cop més la vostra participació i animar-vos a continuar participant en les activitats programades per l'OTS. Ja sabeu que l'11 d'octubre tenim el Diàleg pel Canvi amb el títol de Transformació Social, Moviments Migratoris i Diàleg Intercultural. I després, el 21 de novembre, ja us convidem perquè us reserveu la data per l'acte anual de l'OTS. I qualsevol cosa, qualsevol tema que vulgueu aprofundir o col·laborar amb l'OTS, doncs ja sabeu on trobar-nos. En tot cas, doncs, desitjar-vos que tingueu un molt bon dia. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Una abraçada molt gran per tothom. Cuideu-vos molt. Fins un altre, Sergi. Espero que Igualment, Empar.